I avui, per seguir parlant d'aquests parcs fotovoltaics, com acaba de comentar ara Laia, amb la gent del Magda, amb aquest projecte depredador al nord del País Valencià, volem continuar sabent més sobre aquests parcs fotovoltaics. Per això tenim a un dels tècnics defensors ambientals del GPEC, el Ximo Esteller. Bona tarda, Ximo, com estem? Hola, bona tarda. Bé. Has pogut sentir a la companya valenciana que comentava el que estan patint amb el Magda. Què et sembla? Sí, bueno, és una mica el que està passant, no? També per Catalunya, però, bueno, i per tot, vaja, a nivell d'estat està passant per tot, no? De fet, hi ha zones on està passant molt més, no?, que aquí a Catalunya. Per exemple, Aragó, no? I a la majoria de comunitats autònomes està passant el que passa a Catalunya, però molt més, de forma molt més dràstica. Perquè, clar, aquí estem parlant una mica de que sembla que les renovables estan per damunt de tot, no? És a dir, què vol dir això? Que en un territori que és fèrtil, que es pot viure, que es pot treballar a la terra, no hi ha opcions, llavors? Si arriba algú amb un discurs de renovables, de fotovoltaic, no hi ha res a fer, llavors? Bueno, el cas és que s'està en plena transició ecològica i transició energètica i d'alguna forma el que prima és això, no? La instal·lació de contra més megawatts renovables i més ràpidament millor, no? I això, clar, això té problemes perquè quan se fan les coses de forma tan ràpida i sense una planificació adequada, doncs passen aquestes coses, no? Que al final són una mica les empreses les que van dictant allí on se fan les grans centrals energètiques i d'alguna forma aquesta transició ve governada més per aspectes econòmics. Però com pot ser que ja es faci una declaració d'impacte ambiental favorable? Això és el que no acabem d'entendre. Com el Ministeri, en quins paràmetres el Ministeri diu que sí, que no hi ha problema? Aviam, el que és el Ministeri, aquí a Catalunya, justament, 3 parcs eòlics que anaven pel Ministeri han sortit en declaració d'impacte ambiental negatiu, no? Però sí que és veritat que altres parcs eòlics, per exemple, estic pensant en els del clúster Maestrat, aquí el Maestrat de Teruel, en uns 150 o 120 aerogeneradors i uns 80, si no recordo malament, dins de zona xarxa Natura 2000 van obtenir una declaració d'impacte ambiental positiva, no? La qual cosa és, juntament en aquest exemple de la Comunitat Valenciana, és algo inaudit, no? I és veritat, no sé exactament en quins paràmetres se deuen regir, però hi ha vegades que les declaracions d'impacte ambiental no tens ni per agafar-les, no? Clar, a més comentaves que sempre es fan molts estudis per fer parcs fotovoltaics que siguin favorables. Com s'elaboren aquests estudis? Hi ha una mica de trampa a vegades en aquests estudis, Ximo? Sí. Aviam, sí que és veritat que hi ha bastants estudis d'impacte ambiental que estan bastant ben fets, no? Jo la majoria que he vist estan bastant bé. Quantifiquen impactes, los identifiquen bastant bé. El que passa és que, clar, al final moltes coses s'acaben justificant, no? Perquè, per exemple, es diu que, que mesures correctores o compensatòries, els impactes són assumibles. I aquí és una mica entafar la trampa. Llavors, tot i que, com dia, molts estudis estan molt ben fets, o identifiquen bé els impactes, al final tot s'acaba justificant. Estic pensant, per exemple, en aspectes, no sé, paisatgístics, no? Que és una cosa que ressalta bastant. Clar, agafem un parc eòlic, l'impacte visual paisatgístic que té és enorme, no? Que al final te fiquen que les mesures compensatòries serà compatible. Home, si ja pots ficar les mesures compensatòries que vulguis, que un parc eòlic no el pot dissimular de cap manera, no? Temes, per exemple, d'avifauna. Molts de parcs eòlics, almenys els que tenen lloc, els que estan en projecte aquí baix, a les Terres de l'Ebre, tenen afeccions severes, crítiques, no?, a l'avifauna. I, per exemple,
els mateixos estudis de magnet mental ja ho diuen, però clar, després s'agafen les mesures compensatòries i els impactes crítics acaben sent compatibles, no? La qual cosa no és certa. Més com es pot ser compensatori morint milers d'aus cada any, no? Perquè aquests parcs eòlics són el principal motiu de mort d'aquestes aus, no? Sí. Aviam, hi ha moltes espècies, i hi ha algunes, diguéssim, que hi ha on els individus són bastant abundants, hi ha altres que estan en situació de vulnerabilitat o que estan protegides o inclús en perill d'extinció. Però en qualsevol cas sí que és veritat que hi ha bastants milers d'aus que que acaben xocant contra les pales o contra les línies d'alta tensió que han d'evacuar l'energia o contra algun element, i sí, efectivament hi ha bastants milers d'aus, no? que en els casos, diguéssim, d'aus en vulnerabilitat o en perill d'extinció, això pot acabar sent crític per a l'espècie, però inclús per a altres tipus d'aus que no tenen un perill tan imminent, no? Sí que acabem passant factures, i que això, justament en altres factors, com per exemple factors que sempre hi ha hagut i que continuen havent, no? Perquè, aviam, les mortadans d'avifauna que hi ha a les parcs eòlics s'han de sumar a les altres causes que ja hi ha, no? I que continuen havent, com són, per exemple, els impactes i les electrocucions en les línies elèctriques que continuen havent... Sí, correcte. Hem tractat aquest tema, sí. Exacte. Els problemes, diguéssim, de verins, no? O sigui, això és una cosa que s'afegeix, a més, i que, en totes aquestes coses el que estem fent és que la biodiversitat a nivell de Catalunya, i a nivell mundial, no? Per una d'altres causes, però centrant-nos en Catalunya, a nivell de Catalunya estigui baixant, no? Clar. Independent... Sí, digues. No, digues, acaba, Ximo, acaba la teu... Vull dir que independentment de que estéssim parlant d'espècies en més individus o en menys, no? Jo comentava que teníem també, per nodrir una mica més aquest debat, aquestes entrevistes que estem fent avui dedicats als parcs fotovoltaics, el nostre company Carles Monasterio també ens porta un convidat, oi, Carles? Sí, Fran, perquè parlant d'aquests estudis que comentaven, un dels estudis que s'ha presentat aquesta setmana des de l'Observatori de la Sostenibilitat ha sigut aquest estudi que demostra que es podria fer que la capacitat de produir energia a tot Catalunya, de manera que tot Catalunya estigués abastit per energia fotovoltaica, però aprofitant els espais degradats o antropitzats. És a dir, que no afectaria a aquests espais de ramaderia. Camps i conreus i espais, correcte. Camps i conreus, zones protegides per la xarxa Natura. Aleshores, avui tenim aquí amb nosaltres en Fernando Prieto, que és el director de l'Observatori de la Sostenibilitat i investigador principal d'aquest estudi. Hola, Fernando, no sé si tenim per aquí. Hola, sí, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Muchas gracias por la oportunidad de comentar el informe. Gràcies a tu, Fernando, per ser avui aquí amb nosaltres. És veient, Fernando, macroprojectes com el que hem comentat, no sé si tu estàs al corrent del macroprojecte MACDA que s'està fent aquí al País Valencià, que vosaltres heu decidit desenvolupar aquest estudi per protegir també espais com aquests? Sí, es una locura, yo creo que no hay que hacerlo, es absurdo ese proyecto. Es que hay suficiente territorio en la Comunidad Valenciana como para instalar placas solares donde no haya falta estos impactos tan importantes sobre zonas agrícolas y, ¿sabes?, con ese impacto sobre la gente, ¿sabes?, que es algo que no tiene ningún sentido, ¿no? Entonces, lo más lógico sería paralizarlo, parar también muchos de los que se van a aprobar, se prevé por parte de la propia administración valenciana, y de alguna forma pues el replantearse, sobre todo buscando las zonas en las que haya menor impacto. Entonces esto es lo que hay que hacer: zonas degradadas, zonas mineras abandonadas, vertederos, escombreras, las zonas de infraestructuras. Tenemos que ver alrededor de las carreteras, en las zonas también zonas de
por ejemplo, de infraestructuras de tren, etcétera. Incluso se pueden, yo que sé, algunos embalses, a lo mejor se van a poder poner algunas placas y tal. Y también, sobre todo, en todas las zonas comerciales, industriales, todos los tejados tienen que ser solares. Entonces, en la Comunidad Valenciana hay que poner, pues, no sé, 400.000 tejados solares. Y ahora mismo habrá, pues, yo que sé, 40.000 como máximo. Entonces, esto es lo que tiene que hacer la comunidad autónoma, apoyarlo de una forma importante, que toda la población se lo tome en serio y empiece de una forma masiva, pues, con las cooperativas energéticas, etcétera, facilitando también la administración con todo el papeleo que hay, que ahora mismo es bastante complicado, no? Clar, perquè fins quantes hectàrees hi ha, per exemple, aquí a Catalunya on es podrien instal·lar aquestes plaques sense afectar les zones de conreu, per exemple? En Cataluña, por ejemplo, habíamos estimado que habría como más de 30.000 hectáreas donde se podrían, zonas antropizadas, zonas en las que no habría un grave problema ambiental, donde se podrían poner estas placas solares. Y con estas 30.000 hectáreas sí que habría suficiente electricidad, pues por supuesto, para no tener que poner, ¿sabes?, en otras zonas agrarias, ¿no? Y sí que es cierto que ahora mismo Cataluña tiene muy poco porcentaje de energía renovable, estaríamos hablando del orden del 15%, y sí que esto es lógico que hay que aumentarlo, ¿no? Y hay todas las zonas comerciales, industriales, parkings, etcétera. Sí que es cierto que la sociedad catalana tiene que hacer un esfuerzo considerable para pasarse a lo renovable, porque es el futuro y no queda más remedio, vamos. O sea, la transición energética hay que hacerla, lo que no vale es cualquier sitio ni en cualquier localització, no? Ximo Esteller, que també en tenim per allà. Què et sembla el que està comentant el Fernando Prieto? Hola, bé, sí, he vist el treball, és molt interessant, i bé, creiem que també des del GP que hauríem d'anar per este camí, no? Sí que és cert que... Digue'm. Sí, muchas gracias. Pero esto, bueno, la idea era sobre todo de Aliente, que sabemos que es una organización de como de más de 50 pequeñas organizaciones en toda España que están apoyando estas ideas ya desde hace muchos años, ¿no? Y aquí en Cataluña también está la Sarsa, que está apoyando también estos trabajos, ¿no? O sea, de alguna forma eran renovables, sí, pero no así. Es decir, que todo el mundo quiere renovables, pero no como se están poniendo. Ximo? Sí, aviam, jo voldria fer un comentari, dos comentaris. Un està relacionat amb el que he dit abans, que, clar, estem parlant a nivell d'Espanya, que a Catalunya les coses tampoc són exactament igual com a molts de llocs, no? Per exemple, abans he comentat Aragó, podria citar també, per exemple, Andalusia o Extremadura, no? Extremadura que planten un parc solar fotovoltaic de 800, 900 o 1.000 hectàrees en un 3 i no res, no? Clar, aquí estem parlant de parcs grans a Catalunya que estan sortint a tràmit de 100 i alguna d'hectàrees, no? Vull dir, i sí que és veritat que allà els procediments són molt més ràpids, sense tants de miraments. Aquí a Catalunya la cosa no està així, no? Això és una cosa. Llavors també, Catalunya també ho veig una mica especial en el sentit que no acabo de veure si realment tota l'energia solar fotovoltaica, o sigui, tota l'energia renovable que necessitem a Catalunya se podria instal·lar en estos espais degradats, no? No acabo de veure-ho perquè, clar, si estem parlant d'energia solar, no?, que és l'estudi, i tenint en compte que l'energia eòlica instal·lada aquí a Catalunya és molt poca, estem tenint un mix eòlica-solar que és molt alt en solar i molt baix en eòlica, i no sé exactament si s'ha calculat, suposo que sí, quin ha de ser el mix a Catalunya, però no crec que sigui el que instal·lant tota la solar que diu d'estudi se pugui arribar al mix necessari, no? Perquè això, tenim molta solar i és evident que Catalunya, en tanta energia solar i tan poca eòlica, crec jo que tindria problemes per a funcionar.